Els boscos constitueixen una de les majors riqueses de Catalunya. Més de la meitat de la superfície del nostre país és forestal i una tercera part d'aquesta superfície està coberta de boscos. Catalunya és un país mediterrani amb un clima més aviat sec, de poques pluges, estius càlids i hiverns suaus. Aquestes condicions climàtiques fan que els boscos es puguin encendre amb molta facilitat, sobretot entre els mesos de març i setembre. Les causes dels incendis forestals són diverses. N'hi ha d'alienes a la intervenció de les persones, com el llamp. D'altres estan relacionades amb la nostra presència al bosc i són conseqüència de descuits o d'imprudències. Amb l'arribada del bon temps, augmenta el risc d'incendi. És per aquest motiu que es prenen mesures especials de prevenció. De la mateixa manera que ho fan totes aquestes persones, vosaltres també podeu vetllar pel bosc i evitar molts incendis forestals si seguiu aquests 5 consells. Els boscos són un bé que hem de cuidar i conservar entre tots, perquè és una riquesa ecològica i una font d'innombrables beneficis per a l'ésser humà. Cal que els sapiguem utilitzar correctament per protegir-los del foc, i que els estimem, i que els ajudem a viure, perquè el bosc és vida.